aquí teníem aquesta parcel·la, vàrem voler fer un allotjament turístic algo diferent de lo normal que hi ha, amb totxo, diguéssim. Vam dir, bueno, ho farem amb fusta i vam estar buscant, mirant, i al final vam trobar aquesta gent de Fustec, que vam veure que treballava molt bé el sistema de la fusta, que no és com altres que veiem que les fustes era molt poca... com si escatimessin la fusta, aquesta gent no, treballa amb volum de fusta i és el que ens agradava, que es veia una bona massa de fusta i ells treballen molt bé això, aquest tema. Bueno, més que tot era el que duraria, o pensàvem la durada de la fusta, però bueno, no ens van dir que no hi havia problema. Amb les humitats i tot això van dir que no fos problema que hi hagués algun problema amb les fustes i bueno, vam estar parlant amb ells, va dir que no hi havia cap problema. Amb ells, amb l'arquitecte en Pep, que tenen, vull dir, vam estar acabant de perfilar tot el tema de la forma i com acabaríem de muntar-la. I bé, ens vam encaixar molt bé amb ell i superbé amb tot el sistema del model de la constructiu, el model de la casa, i va ser allò esperant i dient, bueno, veiem quan començaran, i venir aquí amb la grua i els camions i res, en 8 dies vam tenir tota l'estructura que ja muntada. És superràpid i bueno, vam tardar més o menys, me l'acabar-la tota, uns 4 o 5 mesos, tot acabat i tot a punt de viure, diguéssim. És molt ràpida de construcció, no hem tingut ni problemes d'humitats, ni problemes que pensava, bueno, ha plogut durant el muntatge. No, ens hem sopegat amb pluges, hem sopegat tot, però no hem tingut cap problema, vull dir, s'ha acabat tot molt bé, s'ha quedat tot perfecte i nosaltres de moment no tenim cap queixa de construcció en fusta, i si haguéssim de fer una altra, la faríem de fusta igual, vull dir, perquè ens agrada molt i es troba molt la calidesa de la fusta, molt confortable. No descartem la curta o la llarga, de venir-hi a viure, perquè ens encanta estar aquí i hem passat uns dies també aquí per provar i dormir i això, i està perfecte, molt i molt bé. És una sensació molt agradable. I amb el tema d'aïllament també es nota molt, el tema acústic i tot, vull dir que és un tema que no se sent els sorolls de fora, exteriors, vull dir que està molt ben aïllada, vull dir l'aïllament també és molt bo. I el consum, amb poc consum, està climatitzada i en fred, com en hivern la calor.